Que a més de vicepresident de l'àrea metropolitana també és portaveu de l'Ajuntament de Barcelona, una institució important en aquest país i que evidentment depèn del que faci Barcelona, també depèn el desenvolupament d'aquesta àrea metropolitana i el desenvolupament de cada una de les ciutats del seu entorn. Per tant, gràcies, Jaume, avui estàs a casa. Allà fora la vida continua i les oportunitats estan. És cert que l'àrea metropolitana, que la regió metropolitana, per la seva pròpia naturalesa, ha resistit millor la crisi econòmica. Però el preu que hem pagat i estem pagant en termes socials és insostenible. I per tant hem de trobar un sistema i una forma de créixer econòmicament, de desenvolupar-nos econòmicament, que el que torni a fer és reduir les desigualtats. Nosaltres el que proposem i el que defensarem serà aquesta idea del creixement inclusiu, que està fonamentat en les dues R's: reactivació sostenible de l'economia, reducció de les desigualtats.